El primer assumpte, lectura i aprovació, si escau, de l'acta de la sessió anterior, 26 de febrer del 2015, ordinària. Bé, si algun grup té alguna observació que fer sobre l'acta. Si no n'hi ha cap observació, es dona per aprovada. Bé, per assentiment, la donem per aprovada. Resolucions des de l'últim ple perquè la corporació quedi assabentada. Bé, este és un punt, com sabeu, on es dona compte a tots els regidors dels decrets que s'han signat des de l'última convocatòria de plenari. Si les heu tingut a la vostra disposició, si voleu alguna aclaració, alguna observació. Hi ha alguna cosa, però preguntarem després en pregs i preguntes. Molt bé. Bé, doncs si no n'hi ha cap qüestió més, passaríem al següent punt, perquè és un punt que no es vota, només de donar compte. Proposta d'aprovació de la modificació de l'article 12 del reglament per al règim i govern del cementeri municipal de Xixona. El regidor encarregat del cementeri, si ens fa un resum. Bueno, es trata simplemente de incluir un párrafo en el artículo 12 que dice lo siguiente: se requerirá solicitar autorización municipal para cualquier cambio o modificación de lápida que no sea por motivo de la realización de una inhumación o exhumación. El motiu d'incluir este pàrrafo és simplement que ara es fa a través d'una comunicació prèvia que fins ara no es cobrava, però a partir d'ara, i això ve en la modificació també del reglament, es té que cobrar. Per evitar que es cobre, es fa a través d'este sistema, vamos, simplement això. Molt bé. Si algun grup vol fer alguna observació, alguna pregunta? Val. Aleshores el sometem a votació. Vots a favor de la proposta? Modificació de l'ordenança municipal reguladora de les sol·licituds de llicències, declaracions responsables i comunicacions prèvies, urbanístiques i ambientals. Bé, la regidora d'Urbanisme, si ens fa un resum. Bé, aquesta legislatura la veritat és que hem estat un poc entretinguts tenint que modificar ordenances perquè han canviat molt les lleis. Aquesta ordenança respon al canvi d'algunes lleis que fa que nosaltres tinguem que acomodar la nostra ordenança a aquestes lleis. Lleis com és la llei de rehabilitació, regeneració i renovació urbana, la llei d'avaluació ambiental, que és l'adaptació a les directives europees a la legislació espanyola, i sobretot les lleis valencianes de 2014 de prevenció, qualitat i control ambiental d'activitats de la Comunitat Valenciana, que també ha renovat de manera significativa tots els procediments de tramitació ambiental en les activitats. Este punt és això, adequar la nostra ordenança per a tots els procediments, tant d'activitats com d'obres, comunicació prèvies, llicències i declaracions responsables, per adequar-nos a tota aquesta amalgama de lleis. No té més. És molt extensa, però el que fa és ja regularitzar de manera pormenoritzada tots els casos que es puguen, de totes les llicències d'activitats que puguen presentar-se i obres que tinguin que ser d'obra nova, siga de reforma o siga de consolidació. Molt bé. Algun grup vol fer alguna intervenció? Pots adaptar la normativa vigent. No hi ha molt que... Si s'adapta tota a la normativa tant de la Comunitat Valenciana, de les lleis espanyoles i d'europees, doncs no hi ha res. Venim obligats per fer-ho. Molt bé. Esquerra? Sí, avui el mig plenari són ordenances. Hem estat parlant d'en Àngel, després també vam parlar a la comissió, i un poc el que acaba entrant en clar és que al final també s'haurà de fer un treball perquè moltes d'aquestes ordenances es podran juntar i en comptes de les 30 i pico crec que hi ha, deixar-ho en alguna menys, segons vaig estar jo parlant en Àngel, i segurament serà una de les pròximes feines que s'hauria de fer a l'oficina tècnica.
Home, però de llicència sols està esta. No, i que estic dient de totes les que venen Ah, després. val, Que ho dic ara, però no, cada vegada que parlem d'això tornarà a parlar. Vull dir que de totes les que venen després, que sí que hi ha algunes... Clar, el que passa és que nosaltres, jo crec que fa 2 anys, en el 2013, ja vam aprovar... Ja, tots els models, sí, tots els models. I ara això ja ens ha quedat antigua. Hem de tornar a la refer perquè ha canviat la llei. I segurament dins d'un any i mig o 2 es tornarà a quedar, perquè el problema és que van canviant coses. Algunes d'estes han tornat al que hi havia abans de fer el canvi, o sigui, van cap avant, cap arrere, van canviant coses i al final ens tenen a tots marejats, que és el que parlàvem un poquet en l'arquitecte, que si nosaltres que som un poble, que tenim una oficina tècnica més o menys amb gent, doncs ens imaginem en pobles de 1.000 habitants doncs com passaran amb això, perquè encara que sí que és veritat que Diputació va fent algun llibret i algunes cosetes, doncs ho deu de passar molt malament. Molt malament. És certament complicat. Molt bé. Si no n'hi ha cap intervenció més, sometem a votació. Vots a favor de la proposta? Patrimoni, proposta de cessió al Centre Excursionista de Xixona de l'alberg municipal ubicat en la pedania de la Sarga. Bueno, este és un punt que encara que ha portat més directament també Paco Torregrossa, que com que avui no està i bueno, pues, l'altre regidor que ha estat damunt d'aquest tema ha sigut Cristian. Si mos fas un resum de la proposta, Cristian. Bueno, bàsicament a proposta del centre excursionista es fa este conveni. Sabeu que l'alberg de la Sarga pues, d'una sèrie d'anys que no invertit més que res perquè no vagi a pitjor, però no s'ha invertit, no s'ha fet una gran obra de remodelació perquè precisament n'hi ha coses, n'hi ha prioritats més importants així en el que és el poble i el centre excursionista ens ha demanat que li cedim per una sèrie d'anys per a reformar-lo i donar-li ús, gestionar-lo directament ells i que el poble pugui beneficiar-se com feia abans, les associacions, els clubs, tot el món que pugui aprofitar aquest alberg en aquesta pedania tan carismàtica que tenim al nord del terme. Després, volia dir també que la titularitat continuarà sent nostra de l'Ajuntament i després d'aquest pas es farà un reglament d'ús per a la instal·lació i jo crec que bàsicament això és el que consistiria. Tenim un punt després que és per anul·lar l'ordenança, un punt de l'ordre del dia, l'ordenança fiscal que hi ha de l'alberg. Com la gestió la faria el centre excursionista, en aquest reglament que aprovaríem després, que passaria pel plenari, entenc jo també, ahí ja es determinarà tot el que necessita qualsevol associació, club o grup de Xixona per a fer ús d'aquest alberg. Molt bé. Si algú vol fer alguna intervenció. En un principi ens pareix bé, però ens esperarem a veure el reglament, perquè segons estigui el reglament podrem millorar-lo o deixar-lo com el presenteu. Per tant, fins que no estigui el reglament, nosaltres, en una paraula, anem a estindre'ns. Em sap mal perquè no està Paco i no m'agrada parlar de coses quan no està algú, però necessito preguntar una cosa. Vas estar parlant-se de que s'havia anat, que l'Ajuntament havia anat amb els tècnics a veure més o menys què podia costar arreglar això, però no mos va dir exactament, mos va dir que era molt, però no sabem exactament molt què és exactament, perquè m'agradaria saber també un poc el centre excursionista si va poder fer càrrec, perquè si són molts diners, no sé com el centre excursionista va poder fer càrrec d'això. Exactament què és això de molts diners? Bueno, jo això no ho sé, però jo sí que sé que el centre excursionista va presentar una memòria, un projecte, per a posar-lo en condicions a l'edifici i ells pensen que en aquests són 30 anys, si no m'equivoque, de sessió, bueno, estarà en l'expedient. En aquests 30 anys és suficient per amortitzar les obres de reforma i de rehabilitació, d'acondicionament que faran ells. En aquest projecte, bueno, si no el tinc, però ahí tampoc estarà, no, el projecte. No, hay una breve descripción Una de las descripció. obras, no un proyecto. A veure, en el seu dia, i estem parlant ja de
fa uns anys es va fer una valoració inicial, jo tampoc recordo la quantitat i inclús recordant-la tampoc és suficientment representativa de lo que després realment podria acabar materialitzant-se en un projecte realment de reforma. Sí que és cert que ja parlaven de mínims que excedien les prioritats a l'hora de gastar-se diners l'Ajuntament en quant a que hi ha que acudir a molts llocs. Sí que és cert que aquesta fórmula de gestió a través d'algú que pugui ser interessat és una que nosaltres hem contemplat sempre. Tant, com ja vam informar també en la comissió i abans en la Junta de Portaveu, tant com per a la pedania de la Sarga com per a la de Montnegre. I, de fet, per motius pràcticament de plaços, no ha entrat també una acció similar en Montnegre. Nosaltres pensem que, a més, el centre excursionista és l'associació ideal, pensant en les associacions d'ací del poble, per a la gestió d'aquest centre, i quan damunt hi ha motu propi el voler abordar aquesta tasca, millor encara. És cert que continuen havent un munt de dubtes, però jo també ho veig així, és a dir, en el moment que el centre excursionista es llança i té que començar a fer gestions, que almenys vulgui la seguretat de que després, si això fructifica, siguin ells els que puguen gestionar-ho. Ens exposem a aquest fruit de posar-nos a estudiar en sèrio què és el que fa falta allí, i que algun impediment que no permetisca desenvolupar aquesta gestió, jo suposo que ells seran els primers interessats en comunicar-ho i probablement haurà que fer alguna revisió de lo que diga este conveni. Però jo crec que ens assegurem que si comencen a donar-se ja passos en aquesta direcció, almenys que el centre excursionista s'assegure que el que estan fent no és per tirar-ho a la brossa, o que després siga uns altres els que vagin a fer-ho, que siguin ells. Doncs em sembla que és un bon marc jurídic per a que ells puguen treballar en tranquil·litat. Que després, si hi ha impediments, en el seu moment s'estudiarà què és el que hi hagi que fer. Sí, ells, segons vau dir a la comissió, havien demanat més de 30 anys, però la llei només dona 30 anys, no? I segons ho estan veient també, se'ls dona 2 anys per a fer les obres, quan la llei crec que així diu alguna més, podria fer alguna més, no? Crec que fins a 5 anys, no? Nosaltres el que veiem és que si són molts diners o molt això el que han de gastar, que potser això es podria revisar i veure... Jo crec que el moment de... Jo també ho veig així, però que en el moment de prendre aquesta decisió és quan sapiem ja números concrets. Llançar-nos ja a una piscina sense saber si estem parlant de 2.000 euros o de 150.000 em sembla que no és molt correcte. Això dona aquest marc jurídic i, escolta, 2 anys, si dins de 6 mesos ja ha eixit que la realitat és X, anem a tornar-se a sentar i anem a veure com arreglem el problema. Crec que no estem tancats en banda en absolut, al contrari. N'hi ha moltes incertidumbres, donem un marc jurídic i quan acabem de despejar totes les incertidumbres, si hi ha que tornar-se a sentar, s'assentem i ja està. Dependentment, el reglament també jo crec que és condicionador de moltes coses. Una cosa que m'agradaria saber també és, perquè té que veure amb el reglament, clar, una cosa i l'altra van molt lligades. Això es firmarà abans del reglament, es firmaran les dues coses a la volta, com pensa fer-se o... Jo entenc que el reglament tindria que estar abans de la posada en funcionament. Encara no sabem exactament allí com van a funcionar les coses. És a dir, van haver llits o no van haver llits? Va haver cuina o no va haver cuina? Quan tot això ho tinguem despejat, s'aprova el reglament. Jo, potser com a associació, si no tinc un reglament aprovat, no sé si firmaria això. Per exemple, no? Perquè, clar, a veure si em toca fer una gran inversió, després el reglament resulta que no... Jo vull pensar, i Paco no està, però jo vull pensar, i crec que és aixina, de que aquesta proposta ha estat llegida per part del centre excursionista, per part de l'Ajuntament, òbviament, i que totes les parts han donat el seu vistiplau. Si algú no haguera donat el vistiplau, el normal és que no haguera vingut al ple. Que després hi ha un canvi d'opinió, passa de vez en quan, si hi ha un canvi d'opinió, ho tornarem a portar a este plenari, s'informarà, senyores, el que vam aprovar resulta que l'altra part no està disposada. Ho deixem en stand-by, es penses de buscar una altra solució. El projecte que facin ells serà supervisat per l'Ajuntament, per la unitat tècnica nostra, de l'Ajuntament.
titularitat. Estem parlant d'una propietat municipal i el que allí vaig a fer-se tindrà que constar en el vistiplau nostre també. Ja puc adelantar-te que si el centre excursionista volguera muntar una discoteca, com tots ens podem imaginar, l'Ajuntament diria que no. Ara tu diries que sí, però jo penso que l'Ajuntament tindria que dir que no. No existe l'esperit, no existe l'esperit. Jo suposo que això es fa dins del marc que estem parlant del conveni i que per a donar-li ús a un alberg. Per tant, per lo que allí es faig, suposa que anirà tot en consonància d'això. Entonces no hi ha que posar en dubte res. I que després sempre hi ha discrepàncies, però que uno s'assenta, parla, busca el consens i s'arriba a un acord. I tractant s'insistís del centre excursionista, jo crec que arribar a aquest acord serà fàcil. No poso en dubte res d'ell. Més qüestions? Sometem a votació, per tant. Vots a favor de la proposta? Abstencions? Modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Bueno, de nou la regidora d'Urbanisme es farà un resum. Perdó, d'intervenció. Aquesta va en relació a lo de... El número li dice a Ricardo. Sí. Bé, arrel de la modificació de l'ordenança urbanística tenim que té com a conseqüència una reelaboració de totes les ordenances fiscals que es veuen afectades. Aquesta és la primera, que és la que regula l'impost sobre construccions. Bàsicament el que es fa com a efecte de la modificació de la d'urbanisme és incloure les comunicacions prèvies. Fins ara les comunicacions prèvies no es liquidava perquè les comunicacions prèvies, per entendre molts, eren les xicotetes obres que feien dins de casa. Ara la llei amplia aquest rango a moltes de les obres que són les habituals i que sí que es cobraven. Entonces el que s'ha decidit és clavar així la comunicació prèvia per a que paguen per la comunicació prèvia i en l'ordenança que hem aprovat abans traure de la necessitat de demanar comunicació prèvia a totes aquelles obres xicotetes que fem en casa fins a 3.000 euros i que no requerisquen ocupació de via pública. 2.600 euros. O 2.500 euros. Ocupació de via pública. Ixa és la modificació fonamental d'esta ordenança i també és de veres que s'ha aprofitat després de l'última aprovació han hagut diverses sentències en les que es posava en dubte que es poguera cobrar el ICIO per les ordres d'execució i l'execució subsidiària. Con lo que s'ha llevat aquest articulat per a no cobrar-lo com a ICIO i vindran reflejades en l'ordenança que ve en el punt posterior de l'ordre del dia. També dir-vos que s'ha clavat com a bonificació del 100% totes les obres que es puguen fer en el cementeri, que abans anaven regulades per l'ordenança del cementeri, ara passen a estar regulades per l'ordenança general d'obres i, com sabeu, n'hi ha uns percentatges fins al 100% de bonificacions de la tassa en l'ICIO, sobretot Casbell, un 40% per altres llocs del poble, inclús polígons industrials, i després no n'hi ha bonificació per les cases rurals. Hem decidit que les obres que es facin a fer dins del cementeri municipal que tinguin una deducció del 100% de la tassa. Molt bé. Alguna intervenció per part d'algun grup? Ja s'ha dit abans. Molt bé. Pues si no n'hi ha ninguna intervenció, sometem a votació la proposta. Vots a favor de la proposta? Modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la tassa per prestació de serveis urbanístics. De nou el regidor d'Hisendes fa un resum. Bé, si abans era l'impost, ara és la tassa que cobra aquest Ajuntament per la supervisió i coordinació de les obres que es fan en el terme municipal. Bàsicament és el mateix, incloure el tema de la comunicació prèvia i incrementar
els percentatges de les ordres d'execució i de l'execució subsidiària de l'1,24 i del 4% que n'hi havia anteriorment al 5,24 i el 8% perquè han llevat el 4% de licio. Entonces, lo que ara no cobrem per el licio, cobrem per la tassa. I bàsicament és això. Sí que han canviat, està tot com a autoliquidació, a excepció de les execucions subsidiàries i les ordres d'execució que seran en règim de liquidació. És a dir, quan nosaltres li demanem a un tercer que faci una ordre d'execució o fem una execució subsidiària, nosaltres de motu propio passarem la liquidació de l'impost corresponent, de la tassa corresponent. Molt bé. Alguna intervenció per part d'algun grup? Sometem a votació. Vots a favor de la proposta? Modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la tassa d'obertura d'establiments. Regidor d'Hisenda, es fa un resum. Bé, és l'última pata que queda de lo que afecta a l'ordenança urbanística, és l'ordenança d'apertura d'establiments. Continua cobrant-se exactament el mateix que venia cobrant-se fins ara, sí que s'ha canviat els noms tècnics que han canviat en la regla de la llei, i sí que és de veres que per a les llicències ambientals que abans, a banda de la tassa d'apertura d'establiments, tenien que demanar la llicència d'obres, ara en la llicència d'apertura va inclosa la llicència d'obres. Entonces ya no ni pagarán inicio ni pagarán tasa de obres. Entonces, aquest impost s'ha clavat així, si veieu, pues està el 4,75, que bàsicament és el 4% d'inicio i després l'1,24 de tassa menys el 40% de bonificació. És el 4,75. Alguna intervenció per part d'algun grup? Sometem a votació. Vots a favor de la proposta? Modificació de l'ordenança fiscal reguladora del cementeri municipal. Bé, es fa un resum, el regidor d'Hisenda. En ara és el que deia abans Joan de Déu, d'anar ajuntant ordenances i no tindre tantes, s'ha tragut de l'ordenança fiscal del cementeri el tema de les obres del cementeri, que passen a ser obres generals. Això, per a reflejar això, tenien que fer dues modificacions, una del reglament que ha passat per el punt 3 i l'altra és esta que, com veieu, és supressió de la letra E de l'article 6 del texto, que és la que venia regulant el que es pagava per les obres. Hem aprofitat per a fer una xicoteta correcció del preu dels ninxos de quarta i quinta fila i bàsicament aquesta és la modificació. Molt bé, una intervenció per part d'algun grup? Sometem a votació. Vots a favor de la proposta? Passem al següent punt. Sí. Supressió de la tassa per estada en l'alberg de la Sarga. Derogació de l'ordenança fiscal reguladora. El regidor d'Hisenda es fa un resum. Bueno, pues al anar a la sessió al centre excursionista no tenia cap sentit que continuara en vigor l'ordenança fiscal, que a banda pues, estava totalment desfasada i que és una de les que estaven en la llista de prescindibles. És fer la derogació i després, una volta que estigui al reglament, pues ja veurem si en fem una altra o no fa falta. Molt bé, una observació? Ja, el reglament, pues ja, si estem d'acord en tot això, pues ja veurem si... Estem derogant algo que no estem fent servir des de fa anys. Bé. Una intervenció més per part d'algun grup? Vots a favor de la proposta? Abstencions? Passem al següent punt. Sí. Ratificació de la resolució 277-2015 de sol·licitud a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport de subvenció per a activitats de promoció de l'ús del valencià durant l'any 2015. Bé, de nou un resum per part del regidor d'Hisenda.
Bé, és una subvenció que tots els anys passa per el plenari, que demanen ratificació per el plenari de la seva sol·licitud. Entonces, com sempre, les dates no ens dona per clavar-ho en el pleno que toca, abans de demanar-la, es fa per decret i després es ratifica. Molt bé. Vots a favor de la proposta? Bueno, si no n'hi ha ninguna intervenció. Vots a favor de la proposta? Passem al següent punt. Dació de compte de la situació referent a la subhasta pública convocada per Baersa per a l'alienació d'accions participades de la Societat Reciclados i Compostables. Bueno, este és un punt de donar compte exclusivament. Com sabeu, el passat 2 de març es va publicar en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana la subhasta de les accions corresponents a Baersa en l'empresa Reciclados y Compostajes Piedra Negra S.A., que és l'empresa que gestiona la planta de brossa. Dir-vos que, independentment de que consti en l'expedient, la informació que han pogut recabar a nivell oficial, dir-vos que prèviament, i així consta en l'expedient, ja havíem intentat comparèixer com a interessats l'Ajuntament en aquest procediment, així no m'han fet arribar en 2 escrits a la Conselleria d'Economia i Hisenda, que és qui promou en el seu moment la enajenació de Baersa i de tot el que poguera penjar, anem a dir-ho així, de Baersa. I el mateix dia 2, en el moment que nosaltres assabentem, vaig demanar una convocatòria urgent per part de la presidenta del Consorci de Residus, que és l'administració competent, en aquest cas per al tema de residus, per a que allí no només se'ns informara de lo que ells pogueren saber, que entenia en qualsevol cas que tampoc era molt, senzillament perquè és un procés en el que és Baersa la protagonista, diu que vol vendre, sinó també per a posicionar el Consorci, cosa que ja havia fet prèviament en diferents sol·licituds en el Consorci, de que es posicionara el Consorci davant d'aquesta possible enajenació que estava per vindre, i sobretot que donara explicacions de per què no s'havia aprovat ja un projecte de gestió que feia 8 anys que tindria que haver-se aprovat i probablement totes aquestes coses estaríem evitant molt. Això va ser el mateix dia 2 de març. Pràcticament ells em van quidrar per a poder mantindre una reunió prèvia que va ser el 9 de març, reunió que per motius personals no va poder assistir la presidenta, però que em vaig reunir el secretari del Consorci per un costat i en Manolo Marco, que és el representant de Sant Vicent en el Consorci. En aquella reunió se me va fer arribar que no era possible per qüestions de forma convocar la Junta de Govern del Consorci, però que sí hi havia voluntat de convocar una comissió de govern en la que d'alguna forma es poguera atendre part de les peticions que jo feia. Dic part perquè després d'aquesta reunió es va tindre, ho tinc així apuntat, crec que va ser el dia 18 de març, reunió en la que només es va tractar a títol informatiu tant la situació de la venda com la situació del projecte de gestió. El fet és que el projecte de gestió encara no està preparat per a poder-se traure en concurs i el fet és que, encara que era un punt informatiu, el Consorci sí que es va manifestar en termes d'estar en contra de la privatització de les accions de Piedra Negra. Així es va fer constar l'acord i així ens van dir que anaven a fer-ho constar en l'expedient de venda d'aquestes accions per a que qualsevol empresa que volguera pujar per aquestes accions sapiera que el Consorci no era partidari d'aquest moviment i que estava disposat, per tant, de materialitzar-se tot això a buscar o bé la gestió directa o bé l'adjudicació a una altra empresa que suposarà menys cost per als ciutadans dels 36 municipis que formen part de la zona A7, crec que es diu, o 7A2, millor dit, que és la dels 36 pobles d'aquest consorci. Dir, en qualsevol cas, perquè s'ha plantejat, sobretot en xarxes socials i en alguna petició de convocatòria de manifestació, que tot això no té res que veure en la possible implantació d'una incineradora en el municipi de Xixona. Són coses totalment diferents. La incineradora se li va obrir la porta fa 2 anys, quan es va aprovar el Pla Integral de Residus,
està impugnat en qualsevol cas en el juzgat, i el que això es privatitze o no es privatitze, les accions siguin d'uns o siguin d'altres, res té que veure en la possible ubicació allí d'una incineradora. Sí, en canvi, l'aprovació d'un pla integral de residus que està impugnat i que esperem que pront el jutge pugui dir-nos si efectivament la impugnació va endavant i s'anul·la moltes de les consideracions que es van fer allí, que entre altres coses passaven per obrir la porta a una possible incineradora. Però això és una cosa que tenim, que està penjant de nosaltres des de fa 2 anys. De nosaltres i de qualsevol poble de tota la comunitat valenciana. Fins ara el Pla Integral de Residus no contemplava aquesta possibilitat. I jo crec que aquest és el resum. Avui, en principi, és quan estava previst l'apertura de pliques, però encara que hem estat intentant enterar-nos per les vies oficials i per les vies no oficials d'exactament quin ha sigut el resultat d'aquesta apertura de pliques, el fet és que fins a demà no tindrem cap tipus d'informació. No sé si perquè no la volen donar o perquè no s'ha produït aquesta apertura de pliques, perquè ni tan se vol això han sigut capaços de donar. Així és que, tan pront tinguem més informació, jo dir-vos exclusivament que els serveis jurídics en el seu moment, des del mateix dia 2, vaig tindre una reunió amb ells per tratar de transmetre-los que era una prioritat per a aquest Ajuntament el posar eventualment un contenciós a aquest procediment o la via judicial que es consideri oportuna per a tratar d'impedir que tot això perjudiqui els interessos de Xixona. I crec que aquest és el resum de tot el que ha passat en tot això. Si voleu aclaracions addicionals en el que puguem saber i arribar, doncs s'intenta. Simplement jo volia, en el ple de condicions tècniques i econòmiques de Baersa Valenciana Aprovechamientos Energéticos de Residuos, así ya una de las autorizaciones para la planta, o de la planta, tratamientos mecánico-biológicos, planta de tratamiento de residuos voluminosos, planta de tratamiento de residuos de construcción y demolición, y per últim, incineración de animales domésticos muertos. O sea, en el plec de condicions sí que ve lo de la incineradora. Què pot fer l'Ajuntament perquè això no es faci, si està en el plec de condicions? A veure, diverses coses, perquè no n'hi ha que confondre els termes. Una cosa és una incineradora de residus i una altra cosa és una incineradora d'animals morts. Sí, per això... Animals morts, però després ha parlat de la incineradora. Són coses diferents. Anem a veure. Jo porto 8 anys demanant-li al Consorci que aprove el projecte de gestió. El projecte de gestió què és? És un document que diu què és el que es pot fer allí. Segons la llei, qui diu el que es pot fer allí? El Consorci. Que Baersa diga que allí es pot fer una cosa o que es pot fer una altra, jo ja es dic que no és només susceptible d'impugnació, sinó que la probabilitat de que aquesta impugnació vagi endavant és del 99%. I deixen 1% per defectes de forma. Però Baersa no és ningú per dir el que en aquesta planta es pot fer o deixar de fer. No és ningú. Ho té que dir el Consorci. I ho diu la llei, no m'ho invento jo. La llei diu: Consorci, siga vostè el que diga què es té que fer allí, com en un document que es diu projecte de gestió. I la llei diu... Amadeo, i la llei... Sí, no, el que no estàs entenent eres tu, deixa'm que t'acabi de respondre. I la llei diu: el projecte de gestió tindria que haver-se aprovat fa 8 anys. Conclusió, si Baersa diu que ahir va una incineradora d'animals morts, és com si diu que ahir va una discoteca. Dona igual, ells no són ningú per dir ahir el que té que anar. Tu m'has dit, així posa això, el plec de condicions pot dir missa. El projecte de gestió és el que té que dir ahir si es pot posar una incineradora o no. Sí, jo el que vull dir és si l'Ajuntament, en aquest cas, puga fer-se o volguera fer-se això, pot impugnar-ho. T'ha dit que sí. Això és el que jo volia preguntar. I a més t'ha dit, en una probabilitat del 99%, perquè la llei és molt clara. La llei és molt clara. En el plec de condicions ho posa els 4 punts, els 4 apartats, que està saltant-se Baersa o qui siga, està saltant-se la normativa, vale, és impugnar. Igual que si fa 8 anys que
l'Ajuntament vol que es faci aquest plan, per què no s'ha denunciat en el juzgat de guàrdia i que es faci a la planta com Déu mana? És el que demanen, també. A veure, probablement en el juzgat de guàrdia es poden denunciar moltes coses. L'administració que té que fer-ho és el consorci. I puc assegurar-te jo que si fa 2 reunions a l'any, 3 denúncies n'hi ha per part meues davant del consorci de que s'aprovi aquest projecte de gestió. Probablement haurà que anar al juzgat algun dia, sobretot perquè qui firma això, que és un tal Vicente Tejedo, que és el director de qualitat ambiental, és membre també del consorci. És el que té l'obligació de fer el projecte de gestió de dins del consorci. I no només no el fa, sinó que a través de Baesa diu totes les coses que es poden fer allí i que a més li ho ven a un particular. Probablement és qüestió d'anar al juzgat de guàrdia, però no per la via administrativa. A lo millor hi ha que plantejar-se inclús la via penal, perquè efectivament han passat 8 anys que tenien l'obligació de fer-ho i no ho han fet. I en qualsevol cas, permetís-me que t'insistisca. La incineradora d'animals morts és una cosa i la incineradora de residus és una altra. I que jo sàpia, en la incineradora d'animals morts que volien clavar era un forn en una boca xiqueteta d'ús no industrial i que permetia cremar només animals d'un en uno. Cosa que em pareix lògic, per evitar, entre altres coses, que algú tingui una tentació, perquè per part de la Generalitat han tingut tentacions en incineradores d'ús industrial, estic pensant en la d'Alcora, clavar incineradores d'ús per a residus. Crec que són coses que hi ha que deixar ben claretes des del moment zero, per a evitar precisament aquest tipus de qüestions. Això encara dura, no? Sí, això... Portem des del 2001, entonces no veig motiu per a pensar que de moment això s'acaba ja. Més preguntes, més qüestions? No, a veure, nosaltres només dir que pensem que això és un despropòsit, com veig pense que ho pensem tots, no? I que passa que nosaltres doncs, no ens fiem de la gent que està en el consorci, perquè la majoria són gent que està en el mateix partit, que està venent ara o que vol vendre la part de la planta pública, per tant, per a nosaltres no som molt de fiar. I per tant, pensem que la privatització pot portar darrere la incineració també, que encara que és un altre tema, però és un tema que està molt lligat i que podria arribar. Per tant, pensem que el primer pas que s'ha de parar és este, i si el podem parar, doncs millor. Molt bé. Jo no pense que la privatització porti la incineració. La incineració la porta exclusivament la voluntat de qui estigui governant en la Generalitat. Si l'empresa és privada i el que està en la Generalitat diu ahir no es posa una incineradora, no es posarà una incineradora. Si l'empresa que està ahí és Baesa, pública, i el que està en la Generalitat diu ahir va una incineradora, ahir anirà una incineradora. Aleshores, no és una qüestió de si és privat o no és privat. Ser privat, el que afecta principalment és que va tocar-nos la butxaca. Estem parlant de 5,5 milions d'euros que ha eixit a la subhasta, més 5,5 milions que va aprovar l'empresa per a fer inversions, són 11 milions d'euros, que repercutiran a la butxaca de tots els xixonencs i de tots els habitants dels 36 municipis. La incineradora dependrà de qui estigui en la Generalitat. Nosaltres pensem que té a veure perquè ningú compraria una planta que pràcticament està plena si no sap que pot tindre altre tipus de benefici d'una altra manera. Per tant, no ens fiem massa, i com no ens fiem massa pensem que darrere hi ha més coses. I com darrere hi ha més coses, una d'aquestes coses pensem que és la incineració. Però no dependrà de que sigui privat. Dependrà de que el que mana en la Generalitat... Però pensem que està pressa de privatitzar-la per alguna cosa i que pot ser això. Jo pense que no. Que efectivament tampoc em fie i també pense que n'hi ha coses darrere que no quadren en aquestes presses. Però la incineració no és. La incineració fa 2 anys la van posar en marxa i això està en el juzgat.
que ara es privatitza pot obedir a altre tipus d'interessos, que no és l'interès general. Això és cert. Perquè si obedir a l'interès general, com a mínim s'esperarien a la següent legislatura, com a mínim. Però, òbviament, n'hi ha coses que no quadren i que no tenen explicació. Molt bé. Si no n'hi ha més intervencions, en rendic compte d'este punt i passarien al punt número 13. Correcte. Dació de compte del decret d'alcaldia 296-2015 de 10 de març pel qual s'aprova la liquidació pressupostària de l'exercici 2014. Sí. Este és un punt, independentment de que el regidor d'Hisenda, bueno, si vols comentar alguna coseta, encara que com és un decret d'alcaldia, però bueno. Sí, bé, bueno, com tots els anys, a principi de març, finals de febrer, s'aprova la liquidació de l'any anterior. Els números més importants de la liquidació d'enguany és unes despeses final d'any de 8.700.000 euros, uns ingressos a final d'any de 8.200.000 euros, un resultat pressupostari positiu d'1 milió d'euros, una tesoreria a 31 de desembre de 3.750.000 euros, un remanent de tesoreria per a despeses generals de 3.500.000 euros, i després de personal han sigut un 38% de les despeses, estem en la mitja de la Comunitat Valenciana, compra de béns corrents un 31%, estem un període per davall de la Comunitat Valenciana, i on sí anem un 50% per damunt de lo que és la mitja de la Comunitat Valenciana i dels municipis del nostre tamany, estan en inversions, que hem fet un 50% més que la mitja, i el pagament del deute, que també és un 50% per damunt de la mitja. Sí, dir-vos que a 31 de desembre del 2014 l'Ajuntament de Xixona ja no té cap deute en cap entitat de fora del sector públic. Tots els préstecs que teníem en els bancs els van liquidar l'any passat i estem a zero. I res, això són les xifres més grans de la liquidació. Molt bé, si algun grup vol fer alguna observació? Pregunta? No, això d'això dels préstecs, no? Que algunos per obligació. Alguno no. 700.000 euros, l'any Que ens ha costat més diners que continuar l'any passat van ser 700.000 euros el que van destinar a... que és per obligació. De totes formes, per obligació no. Nosaltres vam decidir gastar diners del remanent en les obres d'inversió sostenible i fet aquesta elecció, automàticament teníem que amortitzar el que li devíem als bancs. Elegit per este plenari totalment. És a dir, no només donar-li als bancs el que havia que donar-li, sinó a més encara ens van poder permetre fer determinades inversions sostenibles. Ningú ens obligava. Però així es va decidir. Més qüestions? Només donar compte, només passaríem al següent punt. Dació de compte de la memòria sobre el seguiment de les inversions sostenibles financerament de l'exercici 2014. El regidor d'Hisenda ens fa un resum. Sí, bé, per a poder utilitzar el superàvit del 2013 per a inversió financerament sostenibles, un dels requisits era, junt a la liquidació de l'any 2014, donar comptes de què s'havia fet en aquestes inversions financerament sostenibles. Aquest és aquest punt. Al final van ser inversions financerament sostenibles per 895.000, sí, per 895.000, que al final va ser algo menys, perquè n'hi ha una que estava doblement financiada, i de les quals es van realitzar totes en el 2014, a excepció de
tant la direcció d'obra com la seguretat de salut de les obres de Ricard Ayala, barri Sant Sebastià Ricard Ayala i barri Sant Sebastià, que com sabeu van demanar una pròrroga per a poder acabar les millores que havien ofertat en el 2015. Entonces, com tant el director d'obra com el de seguretat de salut, fins que no acabi realment l'obra, no pot cobrar, no pot passar la factura, per això ha passat. Tant la señalética turística con la factura del ABC Archivo sí que es va acabar a 31 de diciembre, però les dues empreses no van presentar la factura hasta el 2015, con lo que a 31 de diciembre del 2014 pues está ese saldo y no s'ha pogut reconèixer. I aquests 31.000 euros es llevaran de les inversions financierament sostenibles que puguem fer enguany en el 2015. Molt bé, si hi ha alguna observació que fer? Un comentari? Si no, com que és un punt de donar compte, passaríem al punt número 15. Dació de compte de l'informe d'avaluació del compliment dels objectius de la Llei Orgànica 2-2012 d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, referent a la pròrroga del pressupost per al 2015. De nou, el regidor d'Hisenda, si es fa un resum. Sí, bé, el 15 de febrer, si no recordo mal, perquè no me'n recordo ja. Teníem el pla, 27 de febrer, teníem el pla per emitir al Ministeri el pressupost de l'Ajuntament, tant si el tenien ja aprovat o si era el prorrogat, si complia la llei d'estabilitat, i bé, este és l'informe. És complir la llei d'estabilitat, tant en el SEC com en... el SEC ara no el demana. La llei d'estabilitat en quant a estabilitat pressupostària, el SEC, no a la despesa de gasto, que això ara no el demana. I bàsicament és això. Bé, si hi ha alguna observació, comentari que fer? Si no, com que és donar compte, passaríem al següent punt, encara que com és el de si preguntes, abans toca urgència, si hi ha algun punt per urgència. Nosaltres anem a plantejar un punt per urgència, el regidor d'Hisenda es farà un resum, si vols l'expedient, no sé si el vols o... No, bé, primer Fas una exposició per l'urgència? Sí, l'urgència bàsicament és de la liquidació, tots els anys es prenen dos expedients de modificació de crèdit, un que ha de passar per plenari, perquè és competència de plenari, i un altre que és competència meva. Competència meva estem acabant de fer-lo i el competència de plenari, el tema de passar per urgència és que fins el mateix dia de la comissió no vam tindre l'expedient acabat, i demorar-ho un mes més significa que totes aquelles empreses que s'han quedat les factures campanejant entre el 2014 i el 2015 seria atrasar un mes més el pagament d'aquestes factures. Per això és passar-lo per urgència. Molt bé, respecte a l'urgència, hi ha alguna qüestió que fer? Sometem a votació la urgència. Vots a favor de la urgència? Bé, respecte al fons de la qüestió. Bé, com ja he avançat, aquesta és la modificació de totes aquelles despeses del 2014 que o bé no tenien crèdit a final del 2014 o bé han aparegut les factures en el 2015 i no es van poder comptabilitzar en el pressupost del 2014. I bàsicament ve a fer referència tant a contractes com a factures que s'han quedat penjades al final de l'any. Molt bé. Dime. Carlos, dos apartats? Sí. Sobretot n'hi ha uno que em xoca molt, que és el segon, el de suplement de crèdits. Energia elèctrica alumbrado público, de 700 euros li afegim 6.000. O sigui, li afegim així com el 900%. Sí, no són factures. No són factures. Més, mitjanament. Sí. Ixes, les d'energia elèctrica del segon llistat, perquè les del primer llistat són una altra cosa, les del segon llistat són les saldos, com sabeu, el contracte de la llum de l'Ajuntament va de 27 d'agost a 26 d'agost. Entonces es fa una estimació de 27 d'agost a 31 de diciembre
i totes les incorporacions ixes són els saldos que han sobrat una volta pagades totes les factures del 2014. O sigui, que vol dir que en allumbrat públic, no em faig dir la xifra perquè no sé, però hi havia una xifra i a final d'any, havent pagat tot l'allumbrat públic des d'agost fins a desembre, han sobrat 5.900 euros que s'incorporen ara per poder continuar pagant les de gener fins a agost. I una cosa que no hem dit abans és que hem votat a favor la urgència perquè aquesta volta la veritat que fa una setmana que ho tenim i que ens ha donat temps de sobre a poder estudiar-ho, perquè saben que altres voltes ha sigut molt més temps i per això no havíem votat a favor en altres ocasions. Molt bé. Alguna qüestió més? Sometem a votació, per tant, la proposta. Vots a favor de la modificació? Abstencions? Bé, si no n'hi ha més punts per urgència, passaríem a pregs i preguntes. Así es. Molt bé, doncs passem a pregs i preguntes. Grup Popular. Fer una pregunta sobre el tema de los residuos de la basura. En el camp hi ha persones que paguen el recibo de la basura i altres no. I m'agradaria que em diguera per què i per què no. Bueno, ho mirarem exactament a veure això en quins termes està. A veure, és cert que ahir arrastrem aquesta situació des de fa molts anys. Probablement era vostè regidor encara. I jo no sé si vostès van arribar a fer alguna cosa per a solucionar aquest problema. La veritat és que me'n vaig llegir com a consellera, jo no vaig arribar a l'hora. Efectivament. És més, va aprovar un contracte de arreplegada de la brossa que ens lligava per 8 anys, si mal no recorde. Contracte que acabarà, si mal no recorde, també l'any que ve. Jo li asseguré a vostè que en el moment que aquest contracte acabe i es posa en marxa el nou contracte, arreglarem aquest problema que des del punt de vista suposa certa injustícia. Certa injustícia per als que no paguen. Perquè en els camps es dona un servei que és pitjor que en el poble, perquè normalment els contenidors estan més lluny, però que és més car que en el poble. Però que algú té que pagar. Jo soc partidari de que ho pague la gent que té camp i no la gent que no té camp i viu en el poble. Entonces, la forma de fer-ho serà en el moment que s'aprovi el nou contracte, on puguem avaluar exactament què és el que val una cosa, la replegada del disseminat, i què és el que val l'altra cosa, l'arreplegat del casc urbà, podrem repercutir als que tenen camp el cost del disseminat i als que tenen casa en el casc urbà el cost de la replegada en el casc urbà. Probablement si quan vostè era regidor, fa molts anys, antes d'aprovar la replegada de la brossa haguem arreglat aquest problema, doncs no l'haguem tingut durant 8 anys més. Però jo confie i així està tot preparat per a que en el moment que aprovem el nou concurs, plec per a replegar la brossa en disseminat i en casc urbà, puguem repercutir-li a cada xixonenc el just, que és el que a ell li toca. Entonces, si tot va bé, jo espero que aquest Ajuntament pugui arreglar aquest agravi en aquest moment. Fernando, volia fer-li una pregunta. Si és possible que es canvie els dies que s'han posat d'aparcament allí en el barri de les Casetes, damunt de l'asilo, que has posat dies pars i dies impars, o dia sí, dia no, en una part del carrer o en una altra, i que es quedara com antes cada 15 dies el canviar d'acera? Això és el que m'han Ho han contat a fet mi. així perquè creiem que és més... Però si no està dient dia sí, dia no. Sí, això està dient bé. No, dia sí, dia no. Continua fent-se cada 15 dies. Però està previst el mes. Però està previst que per a evitar això, cada mes. El canvi es faci cada mes. És que a mi m'han dit. Que està dia a dia. Això estic preguntant
si es cada día. No t'havia entès. A ver, em parece una barbaridad. Claro. Em parecía Nos una tornaríem barbaridad. locos, nos tornaríem... A les 12 de la nit, i que canviar el cotxe. A les 12 de la nit. Si no canvies... Si no canvies, ja poden muntar. Allí n'hi hauríem bufetades tots els dies. El que sí que està previst és fer-ho més una volta No al van mes. dir la veritat, ja està. Amadeu, jo els demanaria, perquè ha passat ja en alguna ocasió, que quan es diuen algo que no costa res, que hagués pujat, que hagués vist les senyals i que hagués vist que és cada 15 M'ho van dir ahir. dies. Pues, en un ratet, que no té res que fer, en un ratet, pugen al carrer i ho comproves. Es pot, sí. I ja està. És que no és la primera volta, A ver, quan ho diuen, Bueno, sí, però no, quan ho diuen no Jo costa res, ja fem pregunta, te'n puges, mires la senyal i mos havíem estalviat així la pregunta. Però bueno, bé, tu continua fent el que consideres que tingues que fer. vale, això sí. Jo pregunte simplement. Per demanar que no quede, que la pròxima volta comproves el que es diguen per veure si està bé o no està bé. Servici de ciutadans. Més preguntes? Esquerra. Sí, abans hem parlat d'alguna cosa que havíem vist abans. Sobretot el contracte menor que hi ha en la piscina climatitzada, que va fer-se redacció d'estudi de les instal·lacions i disseny de solució de les instal·lacions de la piscina, inclús vestuaris. Bueno, sabeu que és una instal·lació antiga, que s'han anat reformant i millorant la maquinària, es va canviar la caldera de gasoil, la deshumidificadora, en fi, van posar climatitzadors per vestuaris perquè no hi hagueren humitats als vestuaris. Encara fan falta algunes coses més. El que volem abans de clavar-nos a invertir alguna cosa més que faci falta, sobretot ja més per la zona del got, no tant per vestuaris, perquè vestuaris, la veritat que en els climatitzadors estos s'ha quedat molt bé perquè ja no hi ha tanta humitat, o pràcticament no hi ha humitat. És un estudi que ens diga com té que funcionar tot i quines coses fan falta per acabar de millorar la instal·lació. O sigui, és a dir, que no posem una cosa que perjudiqui a una altra maquinària, m'entens? Per exemple, posem ahí uns termos de tal tipus que potser no funcionen bé en aquesta caldera de gasoil i que en la deshumidificadora que n'hi ha tampoc pot coordinar-se, saps? Al final el que volem és que tota la maquinària siga el més eficient possible i que una no li faci mal a l'altra tampoc, saps? I que al final la piscina estigui funcionant eficientment, com he dit, intentaré estalviar energia, gasoil i les plaques solars també, sabeu que han posat plaques solars també, i al final pues, que sigui una instal·lació encara millor de la que tenim, si pot ser. Després a l'últim plenari vam aprovar vam aprovar sobre el pou de la neu i també vam parlar del bar del Poli, si sabem alguna cosa més dels dos temes. Del bar del Poli se li va dir, ja us vull dir, al concessionari que havia de modificar algunes coses i presentar alguns papers. Crec recordar que la setmana passada ens va contestar que estava en ello, que algunes coses l'havia fet, i l'oficina tècnica avui he parlat amb Glòria i m'ha dit que si no demà, a principis de la setmana que ve, anirà a revisar si és així com ha dit el propietari. No obstant, la proposta de plec, la proposta del nou plec, ja pràcticament la tenim. El tècnic que du els contractes va passar la proposta ahir i estem acabant d'estudiar i ja pràcticament la tenim. El tema del pou de la neu, comentar-te que el plenari el que va fer va ser autoritzar per a poder delegar en l'abogat per a poder prendre mesures judicials contra l'actual gestor, l'actual gestora, en aquest cas. I jo crec que ja té enllestit la demanda i bueno, pues, si no ha sigut ja és qüestió de dies que es portarà davant del juzgat. Jo volia afegir que lògicament respecte al bar del Poli, fins que no tanquem un contracte no podem treure l'altre. Estem ahí damunt per tancar-lo i poder treure l'altre a petició del concessionari actual i s'han de revisar. O sigui que es pensa que sí que es tancarà i es traurà. Sí. Es traurà el concurs i que participe totes aquelles persones interessades. Tenim pràcticament 2 mesos. Simplement, ahir el detall, imagino que l'has dit, el nou plec, el nou concurs es farà en publicitat, oberta? De la mateixa manera que l'altra vegada, convidant a restaurants i bars del poble i aquelles persones intentant fer-ho a nivell local. Però es farà sense publicitat?
un concurs, com es diu el procediment? Negociado sin publicidad, però encara que la llei obliga no, demana que siguin 3. Un mínim de 3. Jo no recordo el número, però una vintena segur que va ser l'última volta als que van convidar. Sí. Sí. És negociado sin publicitat, però n'hi ha una publicitat implícita perquè podem arribar a tots els interessats. La diferència és igual, alguna persona que ara mateix no es dedica al món de reposteria i tal, i igual si es fa en publicitat, o sigui, oberta a tot el món, doncs igual pot animar-se a... Jo crec que en aquest cas, per exemple, l'actual no estava dins de la relació dels convidats inicialment, o va demanar i després se li va convidar, si mal no recorde. Tenim un llistat de tota la gent que ve preguntant en els últims mesos o últims anys, inclús els mateixos que van preguntar l'altra vegada sense ser restaurats pròpiament. No sé, què dir-te, 10, 12, 8, no sé, però hi ha un llistat de... Simplement la pregunta típica que vosaltres es fan pel carrer. Jo puc presentar-me ahir, estic a l'atur, tal, em vaig dedicar fa uns anys a això, simplement que es dirigeixin a l'Ajuntament i que l'Ajuntament es convide a... Que un ajuntament, estic interessat en el bar del Poli, es afegim al llistat i se li dona el plec perquè se l'estudien i que... Simplement és a la pregunta esta que sabeu que sorgeix. Envieu-lo, si qualsevol vos ho diu, i que se li convidarà. Cap problema. En alguna ocasió hem fet el procediment obert i es pot presentar mitja província. I tampoc exigeix l'esperit, no perquè no puguem fer-ho bé, que probablement potser podríem fer-ho bé també, sinó perquè en un moment donat col·lapsarien també serveis d'ací de l'Ajuntament estudiant totes les propostes. Buscar un mecanisme i a tot aquell que ens ha manifestat per algun mitjà que està interessat se li ha convidat per a poder participar. En el bar del Poli hi ha 3 opcions que s'han donat en alguna ocasió. Bé, l'última pregunta és si ja teniu clar del tot que no hi haurà nous pressupostos, sinó que anirem en pressupostos prorrogats. No, a veure, el primer pas era fer la liquidació per evitar-nos els 700.000 euros de no disponibilitat que van declarar l'any passat. Això ja està. Este matí hem estat Clara i jo tot el matí repassant els números, ja tenim els números clars, ja sabem a quan pot accedir el pressupost i bé, ara queda la faena de decidir si interessa fer pressupostos o pressupostos prorrogats. El que sí que és de veres és que en cas de que no hi hagi pressupostos no ens esperarem al plenari d'abril per a dur-los, sinó que faríem un plenari extraordinari abans per a que estiguin el antes possible en vigor. Ja està. Molt bé. Bueno, pues abans d'acabar el torn de pregs i preguntes, com jo sé que la regidora tots els anys passa igual d'enllumenat, ens vol comunicar en relació a l'hora del planeta per a que tots s'assabentem de lo que hi ha previst. A veure, com tots els anys fem, ens hem sumat a l'hora del planeta en l'Ajuntament de Xixona, que es produirà el pròxim dissabte 28 de març de 8:30 a 9:30. I apagarem els llums de la façana de la Casa Consistorial, la façana de la Casa Cultura, la façana de l'ermita de Sant Sebastià, la façana del Teatret i Font de la plaça del Convent, l'enllumenat del Jardí del Belemet, la meitat de l'enllumenat públic del Parc del Barranc de la Font, la meitat de l'enllumenat públic de l'Avinguda Joan Fuster, la meitat de l'enllumenat de l'Avinguda de la Constitució, les voreres, projectors del pont d'Alcoi, projectors de la rotonda de la carretera de Tibi i les àmfores del carrer Joan Fuster. D'esta manera, l'objectiu ja sabem quin és, que és conscienciar-nos més en la importància de la lluita contra el canvi climàtic. Es posarà en activitats a Xixona i s'anunciarà perquè la gent ho sàpiga. Molt bé. I no havent més pregs ni més preguntes, s'alça la sessió.